Hisenda, bon dia i gràcies per ser avui al suplement. Bon dia, moltes gràcies. Fa gairebé un mes que vostè exerceix aquest càrrec de conseller d'Economia i Hisenda. Encara no arriba el mes encara no arriba el mes. El que sí que hem constatat... I que tot va molt de pressa, diguem-ne, i les coses canvien d'un dia per l'altre, doncs segur que tothom es fa el càrrec de la situació complexa en la qual estem i també de les moltes esperances que tenim, que hi posem i que intentarem complir. El que sí que hem constatat és que vostè encara no l'hem escoltat fer una crida desesperada al govern espanyol perquè paguin. Surten els números? L'economia catalana va molt bé. Va molt bé, malgrat les mancances que té. Va molt bé en quin sentit? Va molt bé en les exportacions, va molt bé en la inversió estrangera, va molt bé en el turisme. Per tant, tots aquells sectors que estan vinculats a l'exterior de l'economia catalana funcionen molt bé. La prova és que l'últim quadrimestre l'economia catalana ha tingut un creixement del 4,1%. És un creixement extraordinari, que està molt per sobre de la mitjana europea, que està molt per sobre del creixement alemany, per posar un exemple, i moltíssim per sobre del creixement de la segona i de la tercera economia de la zona euro, que són França i Itàlia, respectivament. Per tant, l'economia catalana en aquest sentit va molt bé. És evident que té mancances rellevants en l'àmbit de l'atur, sobretot, però l'economia catalana funciona bé. El problema de Catalunya no està en l'esforç de la seva economia i de la seva societat, no està en la mancança de l'esforç fiscal, que és molt gran per part de molta gent d'aquest país, sinó que està en què tot això, totes aquestes coses que funcionen bé, no reverteixen, no es tradueixen de cap manera en les finances públiques, en les finances de les institucions del país. I, per tant, tot l'esforç que fa la societat catalana no reverteix a favor de la societat catalana i no hi reverteix, evidentment, perquè hi ha un conjunt de decisions arbitràries i injustes que pren el govern espanyol, això és evident. Però els problemes de tresoreria recents que ha tingut el conseller Mas-Colell estan resolts actualment? Els problemes de tresoreria en aquest sentit n'hi hauran i no estan, no han passat a la història ni per casualitat. Ara, també és evident que nosaltres intentarem gestionar-ho de la millor manera possible, que farem tots els esforços que estiguin en el nostre abast i més. Ara, també és evident, insisteixo, que l'arbitrarietat i la injustícia amb la qual actua el govern espanyol doncs ens perjudica cada dia en qüestions molt evidents. Per exemple, doncs el fet de que hagin eliminat pràcticament totes les partides que anaven destinades a escoles bressol, amb les conseqüències que això té, els incompliments amb la llei de la dependència, els incompliments amb les lleis orgàniques del propi Estat, amb el càlcul a la baixa sistemàtic i abusiu de les previsions de recaptació i, per tant, de les bestretes. Per tant, escolti, el govern espanyol té tots els instruments, precisament per això és tan urgent que siguem un estat independent, clar. Ha parlat amb Cristóbal Montoro? No hi hem parlat amb d'altres dirigents polítics espanyols, amb d'altres dirigents del Partit Popular també. Certament el senyor ministre d'Hisenda doncs no és fàcil tenir-hi un diàleg profitós, ni tan sols pels seus companys de partit que són consellers d'Economia o d'Hisenda de les comunitats autònomes governades pel PP. Per tant, segurament molts oients recorden alguna conversa fins i tot amb les càmeres al davant, per exemple, amb el ministre Fernández Díaz, per posar un exemple, o recorden que, escolti, nosaltres bona disposició a escoltar i a intercanviar opinions l'hem tingut amb el senyor Margallo, l'hem tingut amb d'altres dirigents. Ara, també és evident que nosaltres volem la independència de Catalunya i és evident que el senyor Cristóbal Montoro no. Li ha trucat Joan Rossell? No entrarem ara en un llistat de gent que hem trucat i que no hem trucat, perquè llavors es generarà tot un seguit de suposicions de que perquè aquest sí i aquest no, i quan haguem contestat que tot sí, llavors la pregunta serà qui va ser primer i no acabarem mai. En tot cas, la nostra obligació és parlar amb tothom, ho estem fent, també la nostra obligació és en molts casos ser discrets, perquè si no deixaria de ser eficaç les converses que tenim i, per tant, si la pregunta fos estan parlant amb tothom que han de parlar, la resposta és sí, del tot. Aquesta setmana el Parlament ha donat llum verda per impulsar aquestes 3 lleis de desconnexió que preveien la declaració de ruptura aprovada el 9 de novembre, Seguretat Social Catalana, Hisenda Pròpia i Llei de Transitorietat. Sí. Una de les novetats, però, és que s'ha canviat el nom d'aquestes 3 lleis. La primera ha passat a dir-se Llei Integral de Protecció Social Catalana, la segona, que seria la Hisenda Pròpia, ha passat a dir-se Llei de l'Administració Tributària Catalana i la tercera, la Llei de Transitorietat, passa a dir-se Règim Jurídic Català.
L'objectiu d'aquest canvi de nom és per posar obstacles a les impugnacions que puguin haver per part de l'Estat? Segur que tot allò que ajudi a que puguem fer la nostra feina de la manera més eficaç possible és una bona decisió i, per tant, nosaltres proposem, en aquest cas, els noms d'aquestes lleis precisament per aconseguir la màxima eficàcia. És normal que actuem sempre al servei dels ciutadans de Catalunya i, en tot cas, són noms que són ben indicatius del que anem a fer, del que hem de fer, del que ens hem compromès a fer i d'allò que a aquest país li convé que fem. I a partir d'ara, quin és el procés que han de seguir aquestes lleis per ser aprovades? Doncs han de seguir una tramitació parlamentària que pertoca i també és evident que si algunes d'aquestes lleis, o totes elles, hi ha un moment determinat en què la seva aprovació doncs, implica que Catalunya ha d'actuar com un estat independent, cosa que nosaltres evidentment volem que passi, doncs hi haurà un moment en què Catalunya actuarà com un estat independent precisament per poder implementar aquestes lleis i a més, necessitem aquestes lleis perquè pugui actuar com un estat independent. Per tant, tot va relligat. El nostre compromís és fer la independència de Catalunya, constituir la nova república. Sabeu que hi ha un acord que ve de molt lluny, que gairebé ja ve de fa un any, que després es va incloure en el programa electoral, que després va ser inclòs amb el pacte d'estabilitat parlamentària. Aquest full de ruta el que diu és que havia d'haver-hi unes eleccions al Parlament de Catalunya, les del 27 de setembre, que havia d'haver-hi una majoria parlamentària, la que hi ha, 72 diputats de 135, que havia d'haver-hi una declaració d'inici, la que va ser el 9 de novembre, que hi ha un període de transició en el que estem, en el qual es preparen les lleis, en el qual es preparen les estructures d'estat. I en aquesta preparació de les lleis, clar, quan l'Estat diu no en deixarem passar ni una, vostès tenen en compte això? És a dir, com han de driblar aquestes impugnacions? És evident que l'Estat espanyol, i en concret el govern del Partit Popular, doncs no en deixa passar ni una, literalment, diguem-ne. És a dir, ho impugnen tot i bueno, escolti, ells fan la seva feina, tampoc no ens ha de sorprendre, impugnen qualsevol cosa que sigui útil als ciutadans de Catalunya, en l'àmbit de la pobresa energètica, en l'àmbit de la segona oportunitat per les famílies que han perdut casa seva, ho impugnen tot. Clar, però aleshores, davant d'aquestes tres lleis, un cop impugnades, vostès els tiraran endavant, tant sí com no? Clar, nosaltres som independentistes i, per tant, el que farem és la independència de Catalunya, sí, esclar. Per tant, escolti, el govern espanyol que impugni el que vulgui, ell que faci la seva feina de la millor manera possible. També és veritat que no té gaire mèrit impugnar unes lleis davant d'un tribunal, que és un tribunal de nomenament polític, el president del qual ha estat escollit president d'aquest tribunal precisament perquè és militant del partit que el vota, no? Que és el Partit Popular. Per tant, escolti, tot això és argumentari davant dels ulls de qualsevol persona mínimament assenyada i que defensi la separació de poders entre executiu i judicial i legislatiu. Tot això és argumentari a favor de que Catalunya ha de ser independent, perquè és evident que en el marc d'un estat així no podem servir els interessos i les necessitats dels nostres conciutadans. Per tant, la desobediència està més a prop. No, el que està més a prop és l'obediència a la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya expressada en les eleccions del 27 de setembre i que ha constituït una majoria parlamentària, una majoria absoluta en el Parlament de Catalunya. Nosaltres el que farem sempre és obeir la democràcia, això està clar. El catedràtic en dret constitucional, Xavier Arbós, apuntava al diari Ara que els treballadors del Parlament podrien veure's afectats per les mesures que es decideixin prendre al Tribunal Constitucional. Vostè què en pensa? Que som molt respectuosos de les opinions de tothom i que és evident que nosaltres farem la nostra feina tan bé com sigui possible i sovint tan bé com caldrà i que en tot cas en allà on nosaltres no puguem arribar com a govern doncs intentarem arribar-hi en el conjunt de la nostra societat. I, en aquest sentit, em sembla que és oportú recordar, i ho fem sovint, que la futura República Catalana no dependrà només de la voluntat del govern de Catalunya, no dependrà només de la voluntat de l'actual govern de Catalunya, dependrà també, i és normal que sigui així, de la solidesa de la majoria parlamentària que el sustenta, dependrà també dels nivells de consens i de mobilització social, i per tant el paper de la societat serà molt important, dependrà també, evidentment, de les actuacions que tinguin els governs
espanyols, perquè és evident que tot plegat no és una partida en la qual hi ha un sol jugador, sinó que hi ha molts i molt diversos, que tot plegat estarà relligat amb el context internacional, amb el context econòmic internacional també. Estem en el marc de la Unió Europea, estem en el marc de les democràcies occidentals i en aquest marc no hi ha gaires processos que siguin unilaterals. Per tant, el naixement de la República Catalana, la independència de Catalunya, no serà fruit d'unes decisions unilaterals del govern de Catalunya, serà fruit ni tan sols d'una bilateralitat amb l'estat espanyol, sinó que sempre tindrà forts components de multilateralitat, perquè hi haurà el protagonisme i el paper i les intervencions i les condicions i els favors i les ajudes i les dificultats que es posaran des de les institucions europees, des de les institucions internacionals, des dels mercats financers, etc. Per què? Perquè s'ha demostrat que molt sovint en el govern espanyol és més sensible, o el PP i el PSOE conjuntament, són molt més sensibles a les pressions que reben dels mercats financers que no pas a la voluntat democràtica dels ciutadans. I una prova d'això és que la Constitució, que suposadament és incanviable, immodificable, inamovible, fins i tot quan davant d'una majoria democràtica com la dels ciutadans de Catalunya, en canvi la van canviar, modificar, adaptar, transformar amb una sola nit d'agost, fruit d'una trucada dels representants dels mercats financers. Per tant, si el govern espanyol és més sensible a una trucada de telèfon del representant dels mercats financers que no pas a la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya, és evident que nosaltres haurem de prendre totes les nostres decisions i haurem de gestionar les nostres actuacions tenint en compte aquesta realitat complexa en la que estem. Per això li preguntava si havien tingut una trucada telefònica, perquè igual una trucada canviava les coses. El que sí que nosaltres fem, perquè és el que ens pertoca, és parlar amb tothom, i aquest tothom inclou també institucions europees, representants d'altres estats, tenidors de deute públic... Aquestes trucades s'estan produint amb altres països europeus? Bueno, nosaltres, jo particularment, fa molt de temps que ho fem, clar, que ho fem a través del cos diplomàtic, a través de la representació consular, amb representants directes de governs, sí, esclar, és que si no ho féssim seríem uns irresponsables i, per tant, com vostè segur que imagina, doncs ho fem i ho fem molt sovint, sí. Aquesta setmana, Junts pel Sí i la CUP també han donat suport a la pròrroga d'aquests pressupostos de l'any passat. Sí. Què suposa aquesta mesura? Hi ha una part que és molt senzilla. No hi ha uns pressupostos nous, encara, i, per tant, de forma automàtica es prorroguen els pressupostos anteriors. I això és així per llei, diguem-ne. Si no hi han aprovats els nous pressupostos, l'1 de gener es prorroguen els pressupostos anteriors. Per tant, estem esperant una oferta de nous pressupostos, en aquest cas de vostè? Sí, evidentment, nosaltres volem fer uns nous pressupostos, estem preparant uns nous pressupostos, volem que aquests nous pressupostos siguin aprovats en el Parlament de Catalunya amb la majoria més àmplia possible, treballarem en aquesta direcció i mentre aquests pressupostos arriben, atès que fa tot just 3 setmanes que hem assumit les responsabilitats del nou govern, doncs estem en situació de pròrroga tècnica, de pròrroga pressupostària, perquè no hi ha cap altra opció, diguem-ne, estem on estem perquè la llei així ho preveu i perquè no hi ha hagut encara la possibilitat de portar els nous pressupostos al Parlament de Catalunya, cosa que volem fer i que volem fer el més aviat possible i que volem que es tradueixi amb les majories parlamentàries més àmplies possibles. Per tant, estan treballant per aconseguir aquesta majoria parlamentària. I tant, sí. Una altra cosa és si finalment aquesta majoria es produeix o no es produeix. És evident que això no dependrà només de la voluntat, en aquest cas, del vicepresident del govern i conseller d'Economia, i no dependrà només de la proposta que arribi per part del govern, dependrà també de les predisposicions i de les actituds d'altres grups parlamentaris. Nosaltres volem negociar-ho, volem ser sensibles a les peticions que, ben segur, almenys en molts dels casos, potser en tots ells, seran no només legítimes, sinó fins i tot encertades, i intentarem acollir-les totes, i totes aquelles que ens semblin encertades, doncs intentarem fer-les nostres. Per tant, podrien aprovar aquests pressupostos amb un altre grup parlamentari que no fos la CUP. No, la nostra prioritat és aprovar-lo amb aquell
aquells que garanteixen la majoria parlamentària, perquè aquest és el compromís que tenim. Per tant, nosaltres serem conseqüents amb els compromisos que tenim i la nostra voluntat és poder-los aprovar amb ells i si pot ser, amb més suports, doncs encara millor, clar. De fet, nosaltres amb d'altres grups parlamentaris compartim objectius molt nobles, no? No només el de la independència de Catalunya, que és evident que el compartim amb molts diputats del Parlament de Catalunya, amb la majoria dels diputats del Parlament de Catalunya, sinó també el de la justícia social, el de la igualtat d'oportunitats, etc. I atès que les majories poden ser molt àmplies, treballarem perquè siguin el més àmplies possibles. Dimecres passat el president Puigdemont va dir això al Parlament sobre el projecte Barcelona World, el macrocomplex hoteler i d'oci al costat de Port Aventura. Aquest no és un projecte mort, ni molt menys. Està viu. I, a més, ja hem tingut reunions en el govern molt profundes i en tindrem, i la setmana que ve en tindrem una de rellevant en aquest sentit. I escoltem la veu del territori. Vostè preferiria que Barcelona World fos un projecte mort? No, nosaltres estem molt interessats en buscar totes les fórmules que ajudin a la nostra economia i això és el que fem sempre. I això no necessàriament passa perquè el projecte hi sigui o no hi sigui, sinó que en tot cas passa per segons quin tipus de projecte sigui. És evident que estem a favor de la indústria, però no estem a favor de qualsevol indústria a qualsevol preu i en qualsevol condició ambiental. I estem a favor del turisme, però és evident que tampoc no estem a favor de qualsevol forma de turisme possible, no ho sé, en general. Escolti, estem a favor de totes les coses que són bones, estem a favor de l'agricultura, però no estem a favor de res que perjudiqui la nostra economia. Per tant, nosaltres sempre hem treballat perquè qualsevol projecte, sigui el més útil possible a l'economia i a la societat catalana. També és veritat que en aquests moments, simultàniament també és cert que en aquests moments hi ha un seguit d'acords en formacions polítiques diverses que garanteixen aquesta estabilitat parlamentària a la qual ens referíem fa un moment, que també s'han de prendre en consideració. Però no m'ha respost. Vostè preferiria que Barcelona World fos un projecte mort? Depèn del projecte. Depèn de quin sigui el projecte. No, li dic perquè al principi, quan això es va aprovar el 2014, vostès no ho veien gaire clar, aquest projecte. No, al contrari, nosaltres ho veiem molt clar i estàvem molt a favor de fer un molt bon projecte. Malauradament, en aquell moment, la majoria parlamentària va decidir fer un mal projecte. I precisament per això no van poder tenir el nostre suport, perquè feien un projecte dolent. I ara aquest projecte que tenim davant és molt dolent. La prova de que era un projecte dolent és que no es va poder realitzar de cap manera i que els suposats inversors que hi havia al darrere, de fet, mai no hi van ser i per tant no es va poder desenvolupar mai. Deixi'm que li posi un altre exemple de què era un mal projecte. Era un projecte que incloïa de forma necessària la paraula Barcelona, el topònim de la capital del país, dintre del nom del projecte, quan resulta que els mateixos partits que aprovaven això en el Parlament de Catalunya, en l'Ajuntament de Barcelona, votaven en contra de que el nom de la capital estigués inclòs en el projecte. Per tant, és culpa nostra que fessin un mal projecte i que es contradiguessin ells mateixos en aquest... No és pas culpa nostra. D'acord, però ara tenim això sobre la taula. I aquest projecte... Què és el que tenim, exactament? Vostès han de decidir ara què és el que fan amb això. Si és un molt bon projecte, és evident que tindrà el nostre suport i nosaltres sempre treballem perquè sigui un molt bon projecte. I això és el que farem. I la bondat del projecte no és absolutament independent del ritme del projecte. És a dir, s'esperaran a veure quin és el contingut per saber si allò hi estan d'acord o no. No. Nosaltres no ens esperarem a veure quin és el contingut. Nosaltres intentarem definir els continguts i els temps de la manera més adequada possible. I si podem garantir que aquests continguts i aquests temps, aquests tempos, són els adequats, és evident que tindran el nostre suport. Ens agradaria que aquest bon criteri sigui compartit pel màxim número de gent possible, clar. L'acord entre Junts pel Sí i la CUP establia que Barcelona World deixava en suspens la tramitació del pla director urbanístic. Aquest acord continua vigent? Per això li deia que tot plegat no està separat, no es pot separar dels acords que garanteixen la majoria parlamentària i, per tant, s'ha de tenir tot en compte. I si s'ha de tenir tot en compte, hem de procurar que qualsevol proposta sigui una proposta adequada, que respongui a les necessitats reals de la nostra economia, de la nostra societat i que es faci en els tempos adequats. I això és el que nosaltres intentarem garantir. Deixi'm que li posi un exemple. De moment, amb tota aquesta
tot aquest procés, el que es va fer va ser rebaixar els impostos sobre el joc del 50% al 10%. I d'aquesta decisió, quin profit n'ha tret la nostra economia? Quin profit n'ha tret la nostra societat? Quin profit n'han tret les comarques de Tarragona? Entenc que interpreto el seu silenci, no sé si ho faig bé o no, interpreto el seu silenci com una evidència... Em pensava que era una pregunta com retòrica del seu discurs, Era una pregunta que em sembla que es contesta de forma evident. Escolti, hi ha hagut una rebaixa, aquesta rebaixa ha afavorit en aquells que ja hi eren, no ha afavorit pas l'arribada de cap nova inversió, almenys de moment. Per tant, calia prendre aquella decisió en aquell moment i en aquelles condicions i en aquelles quanties, etc. Doncs potser els fets demostren que no. Per tant, el que es tracta és de fer les coses ben fetes, de fer-les de forma adequada, de fer-les de forma que beneficiïn a la majoria de la nostra societat, de fer-les de manera que les conseqüències econòmiques siguin no només positives, sinó sostenibles, de fer-les, per tant, en els temps adequats, i això és el que farem. I estem convençuts que amb això coincidirem, que almenys aquesta és la nostra voluntat, amb molta gent, diguem-ne. Queda clar. Amb molta gent. Però hi hauria possibilitats, per exemple, que aquesta decisió final del projecte sigui en forma de consulta? Possibilitats n'hi ha moltes i nosaltres no ens tanquem a cap possibilitat. En tot cas, insisteixo, el que és rellevant és consultar què? Quin projecte se'ls està proposant? Un cop ja hi hagi un projecte definit. D'acord, per tant, primer hem de definir què és quina proposta concreta hi ha. Perquè, insisteixo, de males propostes n'hi ha moltes de possibles, però les que són dolentes per definició no són bones, diguem-ne, no? I ja hem vist propostes que després no es concretaven. Ja hem vist fer números que després no es corresponien amb la realitat. Ja hem vist promeses que després no es complien. Ja hem vist suposats inversors que després no invertien. Tot això ja ho hem vist. I això, de moment, no ha servit per res. En tot cas, el que es tractarà és de fer coses que serveixin, no coses que no serveixin, perquè per fer coses que no serveixin, escolti, n'hi ha molts d'altres... Però imaginem que vostès es posen d'acord, que vostè fa un projecte en el qual hi està d'acord, com a Esquerra Republicana i com a conseller d'Economia creu que allò és bo pel país. Això ho posarà en consulta a la ciutadania? Primer ens hem de posar d'acord amb el que anem a fer. D'acord, doncs ja hi arribarem. Clar, perquè fixi's una cosa, imagini's que hi ha un acord parlamentari amplíssim. Imagini's que hi ha 120 diputats, 130 diputats, 135 diputats. Aleshores no cal passar per la consulta. Que tots estan d'acord, doncs, escolti, potser no caldrà. Per tant, pas a pas. El primer és saber quina... Step by step. El primer és quina proposta real hi ha, no quina proposta fictícia hi ha. Quina proposta real, si es pot portar a terme, en quines condicions... I real vol dir amb uns inversors reals, que inverteixin uns diners reals. Sí, amb una majoria parlamentària, com vostè deia, real. Etcètera. I per tant aquí hi ha moltes consideracions a tenir present, diguem-ne. I si el projecte és un projecte fonamentalment immobiliari, o no, o si és un projecte fonamentalment productiu, o no, i quin paper hi té la propietat dels terrenys, no només els inversors, i quin paper hi té l'administració pública a l'hora de definir aquest pla director urbanístic, perquè això condiciona, evidentment, la disponibilitat del terreny, l'edificabilitat del terreny, el ritme de les llicències d'obres, tot això són qüestions fonamentals, clar. Abans d'acabar, vostè demà té una cita important, diumenge, serà en posta en aquesta manifestació contra el nou pla hidrològic. Aquest nou pla hidrològic és més perjudicial del que va presentar el govern d'Aznar? Bé, en tot cas, és clarament perjudicial i és clarament contrari a tota la normativa europea i és contrari a la majoria democràtica a Catalunya. Per tant, és contrari a tot. És contrari al bé, és contrari a les normatives europees i és contrari al que volen els ciutadans de Catalunya. Aleshores prendran accions per aturar-lo.
prendrem totes les accions que... Totes, per tant, les prendrem com a govern, les prendrem com a societat. Per això la manifestació. De fet, això lliga amb el que dèiem abans. Les grans qüestions en el nostre país no dependran només de la voluntat del govern, dependran del govern, del Parlament, de la societat, etc etc. Les que prendrem a Europa, perquè molt sovint aquí la jurisdicció que té més capacitat d'incidir és la jurisdicció europea. De fet, recordi que el primer pla hidrològic, en enorme mesura, el vam bloquejar a Europa. Aquell primer pla hidrològic que comptava amb suports polítics força més amplis que l'actual en aquell moment, nosaltres ens hi vam oposar fermament, no només des del Parlament de Catalunya, no només des de l'àmbit social, no només des de les Terres de l'Ebre, sinó que ens hi vam oposar sobretot des del Parlament Europeu. Jo quan vaig ser diputat al Parlament Europeu, sobre aquesta qüestió, no sobre aquell pla hidrològic que llavors ja estava eliminat, però sobre la qüestió de l'aigua, sobre la qüestió dels cabals ecològics mínims a la desembocadura, sobre la qüestió dels plans de conca, sobre la qüestió de la directiva Mar de l'Aigua, etc etc. I vam treballar molt. De fet, en part, va ser la feina de la nostra oficina parlamentària a Brussel·les el que va acabar portant que la Comissió Europea portés en el govern espanyol davant del Tribunal de Justícia Europeu per incompliment de la directiva de depuració d'aigua que estava aprovada des del 1991 i que el govern espanyol continuava incomplint de forma sistemàtica. Per tant, missatge contundent i clar, en això. Del tot i en tots els àmbits, a nivell de societat, a nivell d'institucions i a nivell de totes les institucions, per tant, també i fonamentalment i en gran mesura les europees. Per acabar, i el Consell de Ministres, normalment sempre el Consell de Ministres, que és el divendres al migdia, acaba aprovant alguna cosa. Vam saber que... Molt sovint, coses molt contraproduents. En aquest cas, amb Catalunya sempre aprova alguna cosa, per tant, ara li passo la patata, diguem. D'acord. Va aprovar ahir plantejar que el Tribunal Constitucional, que hi ha un conflicte de competències, en aquest cas amb la Generalitat, per aquest Departament d'Exteriors que han creat. Quina és la seva opinió i què és el que la Generalitat farà a partir d'ara? Que cap sorpresa i que és habitual i que el sorprenent seria que fessin el contrari. Per tant, relliga també amb el que dèiem abans. Escolti, el govern espanyol ho impugna tot, ho impugnarà tot, ho ha impugnat tot fins ara, tot li sembla malament quan intentem ajudar les famílies, quan intentem ajudar a la gent que està en una situació de major vulnerabilitat, a la gent que està en una situació de major dependència. Per tant, escolti, si el govern espanyol està en contra que ajudem a tothom i que ajudem a qui més ho necessita, doncs precisament per això hi ha tanta gent a Catalunya que creu que el govern espanyol no està legitimat i que necessitem alternatives i sens dubte l'alternativa més clara i la millor és de la independència del nostre país. Per tant, què farem nosaltres? Doncs servir al nostre país i servir a la majoria democràtica que l'ha votat. Per acabar, senyor Junqueras, com sap en aquest programa, sempre que fem entrevistes polítiques, recollim l'opinió de la gent. En aquest cas, des de divendres ja vam penjar... Sí, de fet ja vam anunciar dijous l'entrevista a xarxes, hi ha algunes reaccions via xarxes i via correu electrònic. N'hem triat una de freda i una de calenta. La raspallada és de Francesc Senti, que diu: senyor Junqueras, és vostè, crec sincerament, un exemple d'honradesa, sinceritat i confiança que molts catalans ens dona força per seguir endavant. Gràcies. I, en canvi, la Rosa de Torrelles de Llobregat diu: la seva obligació és aprovar els pressupostos, per què els posposa? No s'hauria d'esforçar a trobar acords? Posposar un problema és trobar-se'l més endavant i mentrestant el país aturat. No anem bé, diu. De fet, no posposem res, sí que hem d'arribar. Vull dir, si haguéssim fet els pressupostos abans d'estar a govern i abans de tenir una majoria parlamentària que en aquell moment no teníem, els hauríem fet malament. Si ara tinguéssim, si en 3 setmanes tinguéssim uns pressupostos fets, segur que serien uns mals pressupostos i que nosaltres només els podem fer quan tenim la majoria parlamentària necessària per intentar aprovar-los. Per tant, de fet, no posposem res. Al contrari, el que estem fent és accelerar, avançar, tramitar-los, preparar-los i buscar els suports per poder-los aplicar. Tan aviat com sigui possible estaran aprovats i insisteixo... El que no ha donat és un termini, és a dir, no ha dit al maig ja ho tindrem, això. No l'hem donat, no, efectivament. Però tampoc el té, perquè ha de construir aquestes majories parlamentàries que encara no sap. Precisament, perquè no hi ha unes majories... No, per això jo no li he preguntat directament. Clar, és que nosaltres només podríem donar un termini si tinguéssim un acord i sabéssim que aquest acord té versemblança de comptar amb la majoria del Parlament. De moment no el tenim i jo crec que la meva obligació... Jo podria ara intentar pressionar i dir, escolti, això ha d'estar en tal data,
però aquesta pressió seria una pressió contra... Que li restaria a vostè. Sí, sí. No, contra la seva voluntat. No, seria contra el parer i la legitimitat de les propostes que faran aquells que han de contribuir a bastir aquesta majoria, i el que no podem fer és menystenir en aquells que han de contribuir a fer-ho bé. És evident. Senyor Oriol Junqueras, vicepresident de la Generalitat de Catalunya i conseller d'Economia i Hisenda, gràcies per haver vingut avui al suplement. Ha estat un plaer. Ens veiem demà a l'Ebre. Gràcies, que vagi molt bé. Adéu-siau.